Aquests dies serà notícia segurament la fusió de Caixa Tarragona. M'heu sentit donar la meva opinió. Jo no sóc partidari d'aquesta fusió, ho he dit públicament i ho he dit a tothom amb què he tingut ocasió de debatre aquest tema. Les raons són molt senzilles. Mireu, jo crec que Caixa Tarragona no té una situació com per necessitar fer una fusió. I si una fusió es planteja fer-la a Caixa Tarragona, crec que com a mínim té dret a triar l'entitat amb la que vol fusionar-se. Jo penso que és Caixa Catalunya la que té problemes. Caixa Catalunya fa molt de temps que es parla dels problemes econòmics que té, a part de que és una caixa, diríem, molt intervinguda per la Diputació de Barcelona, el seu president és el Narcís Serra, l'exministre socialista. Per tant, jo crec que aquí es produeixen una sèrie de circumstàncies que fan que no sigui precisament la millor de les fusions que podria fer Caixa Tarragona. Si això hi ajuntem que a nivell territorial Caixa Catalunya i Caixa Tarragona es trepitgen molt més territori que se'n podria trepitjar amb una altra fusió, crec que també en sortirà més perjudicada la gent que treballa a Caixa Tarragona. S'hauran de tancar més oficines, hi haurà més gent que deixarà de treballar. I la veritat, doncs, és que davant d'aquest panorama i de la pèrdua de pes que pot suposar per la nostra ciutat, per Tarragona, com a capital, la pèrdua de pes que significa que una entitat com Caixa Tarragona desapareixi, jo crec que no és de rebut. I el que més m'estranya amb tot això és el silenci del nostre alcalde. Em sembla que és bastant espectacular que l'Ajuntament de Tarragona no tingui res que dir en un tema tan capdalt com aquest. I em sembla que en Ballesteros hauria de ser capaç de mullar-se i fer alguna cosa més en el tema de Caixa Tarragona que seguir les directrius estrictes del seu partit i sobretot del senyor Xavier Sabater, que com haveu vist aquests dies ja ha fet la seva posicionament i la seva declaració, que el senyor Ballesteros, senzillament pel que s'està veient, està seguint sense qüestionar-se absolutament res. Jo crec que no és una bona fusió i que el nostre territori ha de ser capaç, hauria de ser capaç, d'aixecar la seva veu i de dir alt i clar que Caixa Tarragona té que seguir sent una caixa de Tarragona.